Crec que tots ens tenim que alegrar. Acabem de fer també una reunió en els alcaldes dels pobles afectats. També el nostre director ha donat tot tipus d'explicacions i conforme també ha fet la consellera en la reunió general de coordinació on està la representació de tots els efectius, que demanava un esforç més, un esforç complementari, pues, també ho diem a la població, que es demanem un poc més d'eixa responsabilitat que han mostrat al llarg d'estos dies, perquè tot apunta a que puguem tindre molt bones notícies si compareix la línia que s'ha obert avui i la finestra d'oportunitat que s'ha obert avui demà té la seva continuïtat. Així que avui sí que podem ja esbossar i ser rictus en els nostres llavis perquè, torno a repetir, paraules del director tècnic, avui els objectius s'han complert.